Universitat de Girona y l'ICE en la preparación de estas jornadas y quiero presentar-vos avui els ponents que tenim. En primer lloc, la Laura Bartrons, però abans de continuar us repeteixo, com han dit a dalt a la sala, que tenim 20 minuts per cada una de les presentacions. Hem de ser molt estrictes amb el temps perquè, a més, després, si algú vol canviar d'aula, pugui canviar-ho, però per no interrompre massa. No? Aleshores, el que farem, ells començaran i quan falti una mica, doncs ja els avisaré. Si hi ha temps, podrem fer algunes preguntes, si no, doncs, les guardarem per fer-les després per Twitter o per... per passadissos. Bé, doncs comencem amb la Laura Bartrons, que és mestra de primària, treballa a l'escola del Mau Carles de Girona i ens presenta una experiència que ha fet un projecte interdisciplinar de pensament computacional aplicat a tercera primària. Quan vulguis? Sí, bé, aquest projecte és un projecte, com ha dit ella, que vam portar a terme l'any passat, el curs passat, amb dues classes de tercer, i vam intentar aplicar el pensament computacional a diferents àrees del currículum i a diferents àrees del pensament. Aleshores, ja us explicaré, diguem, a poc després, què és això del pensament computacional. Us explicaré més detalladament amb les activitats perquè es veurà més clar. Però el pensament computacional és una manera de resoldre problemes complexos de manera eficient, utilitzant una sèrie d'habilitats i d'estratègies que habitualment fan servir els ordinadors, però no necessàriament connectadament, diguem, connectats amb els ordinadors, i enriquits doncs, amb el pensament crític, amb les habilitats comunicatives pròpies més del pensament més humà. Em penso que és una mica interessant ràpidament explicar una mica els precedents de com vam arribar fins aquí. Com molta gent, vam entrar en el tema del pensament computacional a partir de l'Scratch. L'Scratch és una eina que a mi em sembla fantàstica i ens va permetre doncs, adonar-nos-en d'una sèrie d'estratègies o de metodologia que afavoria molt, no? Com per exemple doncs, la construcció d'un pensament analític i ordenat i crític. Ens ajudava molt a avançar amb la construcció d'abstraccions, augmentava la capacitat de resoldre problemes, també anava molt, afavoria molt el pensament divergent, perquè davant d'un problema podien haver-hi moltes possibles solucions i també no sé, aprofita molt la potencialitat de l'assaig-error, perquè tens, suposo que la majoria coneixeu l'Scratch, llavors és a cada estímul, a cada bloc, a cada ordre, tens un feedback immediat del que passa. Per tant, això et permet treballar molt bé a partir de l'assaig-error. Com que pots fer coses molt fàcils, però a poc pots anar construint línies de codi molt més difícils, també et permet molt treballar amb la diversitat. Però, com al principi l'Scratch per nosaltres era gairebé l'objectiu, aprendre l'Scratch, tot això va anar canviant a poc. De fet, em van preguntar, quan vaig presentar el projecte, em van preguntar, no ens has especificat cada quant fa servir l'Scratch o cada... I de fet, nosaltres ja hem fet el canvi de xip. Al principi fèiem servir l'Scratch per aprendre Scratch, però ara ja és una eina. I no fem servir Scratch com a objectiu, sinó que si l'activitat que volem fer ens sembla que aquesta és una bona eina, doncs l'utilitzem. Si no, no. A part de tot aquest entrenament previ amb Scratch, vam tenir la sort de començar a col·laborar amb l'UDigital.edu, on vam anar a fer una sèrie d'activitats amb els nostres alumnes de programació, de robòtica, d'intel·ligència artificial, i allà també vam aprendre molt. El curs passat, l'anterior a la realització d'aquest projecte, vam participar en un seminari al Centre de Recursos, on vam compartir amb altres mestres experiències en aquest camp i ens va ajudar molt, sobretot, a fer-nos preguntes. I també vam avançar molt en aquest aspecte. I amb la Montse, amb la meva companya, havíem començat anar cap a un altre camí i a plantejar les activitats per l'any següent, ja no tan necessàriament enfocades només a farem això amb Scratch, treballarem això. I a mi el que em va acabar d'organitzar tot i ajudar-me a endreçar-ho va ser un curs que vaig fer a l'estiu de Google Education, que si no els coneixeu, bueno, us recomano que us els mireu, perquè hi ha multitud de cursos i són telemàtics i són força interessants. Bé, us he parlat al principi de les habilitats i estratègies que treballaves amb el pensament computacional. Aquestes habilitats aquí estan resumides
Y si os fijáis, son las que después hacen servir de guió para estructurar las diferentes actividades. Sería doncs, això, la formulación de hipótesis, la recollida de dades, el registre, la representació i la comunicació d'aquestes dades, i a partir de totes aquestes dades buscar patrons i buscar regularitats, de manera que es pugui arribar a una primera simulació, unes primeres lleis, unes primeres generalitzacions. Com que normalment treballes amb problemes complexos, és molt útil per ajudar a analitzar-los, trencar aquests problemes en petits passos, i això fa que entenguis més el problema i el puguis, diguem, treballar amb més facilitat. I a partir d'això també va automatitzar algoritmes. És a dir, aquests petits passos que tu vas delimitant, que vas trencant i que vas analitzant, han de ser el suficientment precisos i concrets perquè els puguis donar en forma, els puguis explicar en forma d'un algoritme, és a dir, amb unes dades precises, tant si són quantitatives com amb un llenguatge doncs, precís. I gràcies a això pots arribar amb una generalització, que seria, diguem, el pas més difícil per nosaltres, perquè per l'edat que treballem... Tu passo una mica d'aigua, estàs la boca? Me n'he descuidat. Bé, és a dir, amb l'edat que treballem, que és el tercer curs, és una edat encara doncs, bastant baixa com per fer abstraccions o arribar a generalitzacions molt altes. Però sí que veus que amb aquest treball hi tendeixes força. I també l'altra cosa que treballem paral·lelament és els conceptes claus del pensament computacional, les seqüències, les repeticions, els paral·lelismes, els condicionals, que això us ho explicaré més detalladament en les activitats. Aleshores, les activitats que hem fet van ser 7 activitats al llarg de tot el curs. Ja veureu que són activitats força complexes i llargues, per tant, més o menys va ser un mes i mig per cada activitat, i vam començar amb les vibuts. Vam començar amb les vibuts per diferents raons, per raons pràctiques, perquè nosaltres no en tenim, vull dir, jo no us ho he comentat, però la nostra escola és una escola de barri amb molts pocs recursos econòmics i llavors sempre depenem dels prèstecs del centre de recursos i aquesta mena de coses, no? Llavors, ens va semblar que el setembre seria una bona època perquè no els demana gaire gent, Una raó tan pràctica com aquesta. I després també pel tema de la... Bé, que és un material molt atractiu, hi ha tot el tema de la ludificació, ajuda a enfocar-ho com a un joc... Llavors, aquesta activitat no és de les que us explicaré detalladament perquè no em donarà temps. De les 7 activitats he triat 3, que seran les que me semblen més representatives i que us els detallaré més. Amb aquesta, el que fem sempre primer és donar el material i que els nens els descobreixin per si sols el seu funcionament. No us he parlat al principi d'elements metodològics perquè aniran sorgint a partir de les activitats. Intentem sempre enfocar les activitats a partir de que siguin els propis nens qui descobreixin el funcionament sempre que la tipologia de l'activitat o la naturalesa del material ho permeti. I aleshores aquesta activitat va ser això, proposar primer el descobriment i després petits reptes amb un doncs, nivell cada vegada més alt, no? de dificultat, per que els anessin resolent. Va ser molt divertit el tema de proposar alguns reptes, per exemple, impossibles de resoldre, no? Com per exemple, dibuixar un quadrat amb la vibut i els nens es van arribar a enfadar, és evidentment que no van poder aconseguir perquè és impossible, però sí que van experimentar molt, se'ls van ocórrer mil maneres i mil solucions i van aprendre un munt de girs i desplaçaments, per exemple, no? Tot i que l'activitat no la podien, diguem, el repte no el podien construir. La segona activitat és una activitat més relacionada amb l'àrea de matemàtiques, que és de la suma de dos daus. Aquesta sí que us la vull detallar més perquè veureu que segueix superbé els passos totes aquestes estratègies que es fan servir en el pensament computacional. Bé, l'activitat es tracta de que nosaltres els hi dèiem als nens que tiressin dos daus en parelles i que després d'una repetició de moltes vegades, però que apostessin el número que creguessin que sortiria més vegades. Al principi havíem plantejat l'activitat tirant 100 vegades el dau, després vam pensar
farem amb 50 perquè 100 és molta estona i potser s'avorriran, es cansaran. Vam dir, 50 vegades. Primer, hipòtesis, no? Formulació d'hipòtesis. Aposteu el número que creieu que s'ha de fer el registre, vam fer la representació amb unes grans... Amb el tema, sobretot, de l'autoavaluació i de l'autoregulació, que era filmar el vídeo. Bé, bueno, gràcies i ja suposo que us passaré. Sap greu anar així, d'aquesta manera. Sí, sap molt greu, perquè és que... Perquè... Ho havia calculat, eh? Però és que jo pensava que us podria explicar tres activitats bé. Sí, tot estarà disponible. I aquí ho he tancat. No, això no, aquest també pot ser. Això és teu? Sí.